Molt bona nit, benvinguts una setmana més a Canal Terrassa de Vallès. Això és La Jornada i el que fem és repassar l'actualitat esportiva de la cap de setmana. Parlarem de futbol, també d'hoquei i de waterpolo. Ho farem, com sempre, amb els nostres companys, amb l'Àngel Cárdenas i amb el Joan Gutiérrez. Àngel, Joan, bona nit. Bona nit. Hola, molt bona nit. Si us sembla, comencem parlant de futbol, entrem en matèria. Hem de començar parlant d'aquesta derrota de Terrassa al camp del Vilanova per 3-1, amb un partit on el Terrassa, la part positiva és que continua segona a la classificació després dels resultats, s'escapa una mica al Prat, però fora de casa aquesta segona volta les coses no rullen, Àngel. No, la veritat és que no, ja és una mica, podríem dir, preocupant, no?, el fet de que en quatre sortides en camps que teòricament el Terrassa tenia que puntuar perquè són equips de la part baixa de la classificació, hagi perdut i fins i tot en algun camp de forma contundent. A diferència possiblement del camp de l'Amposta i el que va ser el camp del Vic, amb expulsions pel mig i tot això, però sí que les dues darreres derrotes al camp del Castelldefels i aquesta han fet molt mal, i sobretot la d'ahir, una derrota que, bueno, posa les coses complicades entre cometes, no? Perquè sí que és veritat que quan un equip va de avall cap amunt sembla que surt reforçat, en aquest cas, tot i que el Terrassa continua en aquesta segona plaça, que evidentment qualsevol hagués signat, no? Però sí que és veritat que el Terrassa ara en aquest moment dona la sensació fora de casa que està patint molt i davant d'equips que teòricament són inferiors. Mm-hmm. Tot i així, segon a la classificació, Joan, és que clar, sí. Són penúries que a molts els agradaria estar passant, mira la classificació, no? I més que la sort que ha tingut el Terrassa en aquesta jornada és que l'Espanyol B va perdre a casa contra el Sant Boià i el Vilafranca també va caure al camp del Vic. D'aquesta manera ha fet que ni el conjunt blanquiblau s'hagi col·locat segon ni que el Vilafranca s'hagi col·locat a un punt del Terrassa, però sí que hi ha la Pobla de Mafumet que torna a treure el nas en el play-off, s'està apropant una vegada més i és el proper rival del Terrassa aquest diumenge. I pràcticament podem anar fins a la vuitena posició. Sí, jo és que, clar, això s'ha apretat. Equips que es comencen a apretar, no? S'ha apretat i jo ara ja fins a... diria que, bueno, equips que estaven... El Cornellà semblava fora i sí, tot va reenganxar-se. Sí, Cornellà, però... fins i tot el Rubí, el Sant Boià, que és un equip que està tenint un inici d'any també molt bo, no? Vull dir, un equip amb experiència, que, bueno, que són equips que guanyes tres partits seguits i et fiques allà a zona de play-off. I si és el normal de la categoria, això. Sí, bueno, el que s'està donant a entendre és que aquesta categoria és complicada, difícil, que qualsevol pot guanyar qualsevol, no? I això és el que està passant darrere setmana, o sigui que ara el que sí que cal és sobretot guanyar els partits de casa, on el Terrassa sembla que està fort, no? Tot i que li està costant darrerament també guanyar els seus partits, però aquí sí que no es poden perdre punts, perquè evidentment si no superem aquest hàndicap que tenim fora de casa, la cosa es complicarà. Anem a veure els resultats d'aquesta tercera divisió grup 5è i també la classificació. Comencem repassant els resultats de la jornada. Són aquests: Masnou 1, Manlleu 1, Espanyol B0, Sant Boià 1, Gramenet 1, Gavà 1, Pobla Mafumet 2, Europa 0, Vilanova 3, Terrassa 1, Cornellà 4, Balaguer 0, Castelldefels 3, Olot 0, Prat 1, Muntanyesa 0, Vic 2, Vilafranca 0 i Rubí 4, Amposta 0. La classificació encapçalada pel Prat amb 52 punts, segon és el Terrassa amb 48, tercer l'Espanyol B amb 45, quart el Vilafranca amb 44. Però el que dèiem abans, pràcticament si ens anem fins a la vuitena, novena posició, amb 39-37 punts, la diferència és mínima respecte almenys al quart classificat d'aquesta classificació. A la part baixa, Gramenet amb 29, penúltim l'Amposta amb 24 i el Cuelmes 9 amb 20 punts. Una classificació que s'apreta, un Terrassa que no acaba de fer els deures fora de casa, tot i així la classificació de moment ajuda al conjunt de Miquel Olmo, que està traient renta més que important per aquesta segona fase de la Lliga. Anem a veure imatges d'aquest encontre, el resum, el que va donar de si aquest partit. Alguns dels gols força espectaculars, sobretot el tercer de la Vilanova és un bon gol, però en qualsevol cas una Terrassa que no acaba de... Jo no sé si és una falta d'actitud o no. Després escoltarem a Miquel Olmo, però dona la sensació
per paraules del seu tècnic. Ell va parlar de falta d'actitud, actitud, amb C, o sigui, no d'aptitud, perquè aptitud, o sigui, jo crec que tots són aptes per jugar al futbol, no? Però sí que potser en moments determinats es va notar aquesta falta d'actitud. Aquí veiem una errada monumental de la defensa que es queda totalment aturada, demanant fora de joc quan en realitat no n'hi havia, no n'hi havia fora de joc. I això als 7 minuts, només començar el partit, fa molt de mal, no? Perquè ja el partit se't posa coll amunt. I la veritat és que el Terrassa va tindre les seves oportunitats amb el llançament d'aquesta falta per part de David García. Va haver-hi una altra falta també de David García que va treure de la mateixa escaire el porter. Després en veurem una altra també. A pilota aturada el Terrassa va tindre forces oportunitats, no? Però sí que és veritat que no va arribar amb molta claretat. Aquí llàstima d'aquesta jugada perquè Montero es queda fora de joc i aquí se n'aprofita de la seva posició per marcar un gol que va ser anul·lat. Hauria sigut el gol de l'empat. Aquí veiem una altra oportunitat per part del Terrassa, la rematada de Miguel Ángel que surt fregant el pal. Hagués pogut ser el gol de l'empat i la veritat donava aquesta sensació de que el Terrassa havia anat de menys a més, no? Però aquí veiem una errada de nou amb la sortida de Diego Gómez i també de tota la defensa i d'esquena de la porteria Roberto Camacho, que per mi va ser potser el millor del Vilanova. I el porter. Sí, sí, i el porter també va fer bones aturades, en Mario León. Bueno, van posar aquest 2-0 que posava les coses ja molt, molt, molt complicades per a l'equip de Miquel Olmo. Veiem una altra arribada per part del Terrassa. Aquestes són les ocasions més clares, sí, el xut aquest de Molís. El xut de Molís, una nova aturada del porter Mario León. Potser Xavi Molís va ser de lo millor que va fer. I aquesta falta té la, aquí també, aquesta llançada per Miguel Ángel. També molt semblant va haver-hi una altra que va treure també Mario León. Va estar molt encertat el porter amb els llançaments de pilota aturada. Aquesta rematada tot seguit també, de Montero, ben col·locat també. Bueno, i aquí arriba el tercer que realment és, bueno, és que és incomprensible com poden haver-hi dos jugadors totalment sols. Pràcticament es col·loca la pilota i engalta un xut que bueno, no pot fer res Diego Gómez. Buscant la lògica, no sé si aquí havien expulsat a... No, Miguel Ángel ja va ser l'últim minut. Aquí va buscar el revulsiu Olmo, traient a Carlos, que bueno, se la va jugar perquè estava tocat, no va sortir d'inici, i aquí Carlos, que bueno, no el descobrirem ara perquè els millors, com dic jo, sempre tenen que jugar, no? Però bueno, havia aquest problema que tenia petites molèsties, va quedar a la banqueta i en 3-0 fins i tot Miquel Olmo va córrer el risc de que pogués haver-hi una lesió més greu, no? Però bueno, afortunadament va sortir, va marcar, però no va servir de ben poc perquè després pràcticament ja no van haver-hi ocasions de gol per part del Terrassa, no? Fins i tot el contraatac, el conjunt del Vilanova va tindre alguna molt clara com aquesta, no? Decepció, evidentment, entre els molts aficionats que van viatjar ahir fins a Vilanova perquè s'esperava que tenia que arribar aquesta reacció fora de casa, però en cap moment. I aquí la jugada de l'expulsió, Miguel Ángel... És una targeta a priori per protestar o alguna cosa li diu a l'àrbitre? Miguel Ángel, els micròfons de la ràdio municipal, després va dir que ell no li havia dit res i que li va preguntar a l'àrbitre i que l'àrbitre li va dir perquè li havia dit que malo eres. Bueno, Miguel Ángel va jurar i perjurar que ell no havia dit res, la veritat que va ser el primer sorprès, i l'àrbitre diu que va escoltar això, que malo eres, i va expulsar a Miguel Ángel, que es perdrà el proper partit davant de la Pobla de Mafumet. És difícil de recórrer aquest tipus de targeta perquè... Sí, aquí, és una paraula contra l'altra i poc més a fer. Aquí no? Les imatges serveixen de molt poc, no? Per tant, esperem que només sigui un partit, no? A part que crec que tampoc no és tan greu dir que malo eres, perquè bueno, tampoc no és allò de dir una falta de respecte tan determinant per treure una vermella. Jo crec que amb una groga a vegades l'àrbitre o també en el minut 90 té que saber portar el partit, no? L'atenció del jugador, de fer-se el sort, de dir no hi he escoltat res, deixem-ho córrer... La impotència d'uns jugadors que estan perdent... Però darrerament, i desgraciadament, a totes les categories estem parlant més dels àrbits i això jo crec que és un mal per al futbol, un mal
que no sé, que cada setmana ho tenim damunt de la taula i que no s'acaba. No se'n parla en cap esport dels àrbits, només que en el món del futbol i només aquest país. No ho sé, la veritat és que és incomprensible, però bueno. I en quant al Terrassa, jo tinc la meva teoria, ahir Miquel Olmo es va equivocar, ho va reconèixer, va fer molts canvis a la defensa, va deixar Ramon Suárez a la banqueta, era una defensa experimental que no va donar resultat, i jo la veritat que penso que des de la sortida de l'equip, per lesió, evidentment, d'Osuna, que era un home que de tant en tant hi guardava les esquenes també als dos centrals, perquè és un jugador que juga en aquesta posició, i també, sobretot, la marxa d'Herencia, això ho ha notat molt i molt a l'equip, i Miquel Olmo no acaba de trobar els quatre defenses ideals per intentar de no encaixar gols, que això és vital. Anem a escoltar precisament els dos tècnics després del partit. Àngel Alcolea, el tècnic del Vilanova, i també Miquel Olmo, el tècnic del Terrassa, que deien això. Ara sí que podem dir que de moment són el millor equip de la segona volta, i això fa que, bueno, una puntuació de 17 punts de 24 són números molt bons. Però bé, jo vaig dir la setmana passada, toquem de peus a terra, queda molt per endavant, i estem encara ficats en aquesta situació. Però bueno, més que el que és en si aquesta remuntada passet a passet, em fixo més en la dinàmica de l'equip, que és molt positiva, i bueno, això dona cada vegada més confiança. Si els resultats a més acompanyen, pues fa que l'equip sigui més sòlid dia a dia. No puc fer una valoració positiva. Amb un resultat tan contundent ens hem de mentalitzar més de que té moltes dificultats jugar contra els equips de baix. Hem avisat per activa i per passiva de que els partits complicats i difícils són aquests. Aquests són els que un equip que viu a dalt té que saber treure. Nosaltres ja portem 4 ensopegades, analitzades des de diferents circumstàncies i des de diferents situacions de camp, però 4 ensopegades davant d'equips on nosaltres teníem que haver sumat positivament i no hem tret un sol punt aquest 2012 fora de casa. Som un equip molt lluny del que hem sigut a la primera volta, i és evident que això genera una preocupació evident. És veritat que ells, les 3 primeres vegades que han arribat, han marcat 3 gols, però també és veritat que nosaltres hem estat molt lluny de l'actitud que té que tenir un equip que és el segon i que ve a visitar el Vilanova. Futbolísticament, aquesta és una derrota que fa molt mal, que fa molt mal per com s'ha produït. Hem comès errades. Amb el primer gol ens quedem reclamant un fora de joc i no ajustem la marca quan el líner no pitarà ni l'àrbit xiularà, perquè nosaltres ho demanem. Sabíem com treballaven ells les situacions de pilota aturada. I sabíem quins eren els jugadors importants en aquestes situacions. Una errada de marcatge fa el 2-0 i la segona part, quan sortim amb tota la intenció d'anar pel partit, de marcar un gol i de jugar amb el temps i amb aquest factor que fora de casa fa que quan un equip s'acosta amb el marcador doncs li entri cert temor al rival. Ens han marcat el tercer amb un gol magnífic de Santi Triguero, però és que estaven 3 jugadors sols en aquella demarcació, només estava David García, era el jugador més proper. Són errades que no es poden cometre durant un partit perquè et costen. Es costen els 3 punts i et dificulten doncs assolir els objectius. Bueno, em preocupa que no ho sapiguem gestionar. La veritat és que tenim que buscar una lectura positiva de la situació en la que vivim. I si això ho haguéssim signat temps enrere, tots ens donaríem per satisfets. Em preocupa les 4 derrotes fora de casa d'aquest 2012. Em preocupa que l'equip no sàpiga gestionar la situació en la que viu amb els 9 últims partits. Havíem manifestat la idea i la intenció d'arribar a l'últim quart de campionat amb opcions d'estar entre el club capdavanter, i ara ho som. I aquest equip ha fet moltes coses davant de l'adversitat per ser-hi. La derrota d'avui és excessivament contundent per al segon classificat. Venir a Vilanova a perdre 3-1 és dur, és un pal que nosaltres tenim que assumir, però aquesta pressió que aquest equip viu té que saber-la gestionar. Té jugadors amb prou experiència damunt del terreny de joc com perquè això no succeeixi. David García, Libo, Xavi Molís, Miguel Ángel, Sergio Montero. Són jugadors veteranos, són jugadors que tenen molt futbol a les seves esquenes. Aquesta pressió nosaltres la tenim que assumir, assimilar i viure amb ella. És la pressió, la bona pressió. La pressió de qui vol estar dalt i ho té que defendre. Això nosaltres ho tenim que saber fer. Avui no ho hem sabut fer.
Bé, clar i contundent, Miquel Olmo, que de ben segur donarà un toc d'atenció als seus jugadors, amb una situació, torno a repetir, privilegiada, perquè si això estiguéssim parlant d'una situació a la classificació on el Terrassa estigués a baix, sí que seria greu. Home, si s'ha de produir 100 segons a la classificació, benvingut sigui, que es solucioni, ara perquè encara moment. Hi ha temps i és el moment. Sí, ara és el moment, que ara entrem a la recta final, sempre es diu que en els últims 10 partits és quan els equips tenen que demostrar la seva vàlua i on cadascú estarà al lloc, al sí, lloc si que no, es mereix. És la llàstima d'haver fet tots els deures al llarg de la temporada i deixar-ho escapar en els últims partits. Recordem no? que el Terrassa és, crec que l'únic equip d'aquest grup cinquè que s'ha mantingut en play-off des de la primera jornada. És a dir, no ha sortit de les quatre primeres places i és l'únic equip, si no recordo malament. Sí, no, i la setmana que ve, passi el que passi, continuarà no? però és evident que esperem que no sigui així, que no es perdin en aquests darrers 11 partits que queden. Bueno, és el moment de posar-se les piles. Proper partit, Àngel. Casa, 5 de la tarda, Pobla de Mafumet. Déu-n'hi-do, també. Sí, aquí és un partit on hi ha molt a guanyar i és on es té que posar. Aquests són els que se'ls dona bé, sí. No? És l'altre que dona la sensació, no? Dona la sensació que els equips de la part alta són els que se li donen més bé, però bueno, quan vols estar dalt, perquè aquí també hi havia un altre objectiu, a priori, no? Tal com anava la Lliga, que era intentar quedar primer perquè el primer classificat té més opcions sí. de cara al playoff, però bueno, veurem a veure. Deixem la tercera divisió, repassem resultats i classificació de la primera catalana, grup 5è, amb sort diversa, derrota de la Sant Llorenç, victòria del Sant Cristòbal, són aquests els resultats, Montcada 1, Sant Llorenç 0, Lloret 2, Mollet 0, Guíxols 2, Peralada 0, Ripollet 2, Gramenet 2, Manresa 5, Farners 2, Premià 0, Sant Cristòbal 2, Figueres 0, Palamós 0, Avià 1, Vilassar de Mar 1 i Cerdanyola 3, Júnior 3. La classificació, líder el Figueres amb 45, segon el Mollet amb 44, quart és el Sant Cristòbal amb 41 punts, però està ja a 3 de la zona de promoció, descens. A 4 del líder. I aviam el Sant Llorenç, perquè no es compliqui. A la part baixa ja en zona de promoció de descens, Sant Llorenç amb 25, Guíxols amb 24, Premià amb 23, Peralada amb 22, per últim el Manresa amb 17 i el Júnior Cué amb 16. Hem de veure, aviam, si aconsegueix sortir d'aquesta zona perillosa, l'altra cara de la moneda, sens dubte, la important victòria del Sant Cristòbal fora de casa, que vaja, que fa que s'enganxi pràcticament els equips de dalt. A veure, en quant al Sant Llorenç, Bernardo Tàpia, el tècnic, té molta confiança en la plantilla que té, tot i que no es descarta que pugui haver-hi algun fitxatge fins i tot aquesta mateixa setmana, sobretot a la part de davant, però repeteixo, Bernardo Tàpia sembla ser que té molta confiança en la plantilla que té. Era un rival directe. Hi ha hagut una baixa aquesta setmana, la d'Àlex Ros, que després de veure el partit de Sant Cugat, que jo vaig estar allà al camp del Júnior, quasi que donava per fet que això acabaria així, no? Però bueno, al marge d'això, ara cal guanyar el més aviat possible. L'oportunitat, el proper partit a casa davant del Lloret. I pel que fa al Sant Cristòbal, amb aquesta victòria al camp del Premià, com tu deies, i després de l'empat entre Figueres i Palamós... Està més a prop del tercer i segon que no pas del cinquè. Sí, però imagina't el que pot passar, perquè si guanya el diumenge a casa el Figueres, com es pot posar aquesta, al cap de la classificació? O sigui que el diumenge partidàs a Can Anglada, amb aquest Sant Cristòbal Figueres, per mi el Figueres és el millor equip de la categoria i el favorit per pujar directament, però bueno, es té que jugar. Doncs a veure què passa, en parlarem la propera setmana. Deixem el futbol, anem a parlar de waterpolo, comencem, Joan, repassant la classificació i els resultats, en aquest cas, de la divisió d'honor masculina, amb victòria i a voltada del conjunt de Dani Narsson. Aquests els resultats de la jornada. Són aquests: Mediterrani 7, Mataró 5, Atlètic Barceloneta 16, Navarra 7, Barcelona 4, Sabadell 6, aquesta voltada victòria per 26-2 contra el Túria, contra el Cué, Sant Andreu 9, Montjuïc 7 i Catalunya 10, Canoe 13. Algú ha canviat a la classificació. David, Sabadell líder amb 36 punts, segon l'Atlètic Barceloneta amb 35, tercer el Terrassa amb 28, joc de promoció pel Catalunya. Atenció, la part baixa com s'apreta, fins i tot el Barcelona amb opcions d'entrar en zona de promoció de descens. I últim, el Túria, que és el clar candidat a baixar de categoria.
Aquesta novetat, aquest lideratge. Aquell partit que hi havia... Sempre és notícia, això. Aquell partit que havia jornat entre Sabadell i Barcelona. Però tenen que jugar, i trobar la segona volta, i aleshores queda aquest partit que pot decidir la Lliga. El que sí que cal ressaltar és el rècord de gols per part d'un equip en un partit de waterpolo aquesta temporada, que ha sigut el que ha aconseguit el Terrassa. 26 gols, eh? Veiem imatges d'aquest partit. En categoria masculina, perdona, perquè en femenina la natació, el Sabadell està... que se sabe, vaja. A partir d'aquest dissabte entre Terrassa i Túria, imatges d'aquest partit del dissabte, no hi va haver història, 11-2 al final del primer quart, és a dir, en 8 minuts, és a dir, el Terrassa va marcar més d'un gol per minut, i això és difícil aconseguir-ho a waterpolo, però el Túria és la ventafocs d'aquesta lliga, va marcar 2 gols al conjunt valencià en el primer quart, ja no en va marcar cap més al llarg del partit, i Dinar, que va donar minuts a tots els jugadors de la plantilla, perquè va ser més que un partit, un entrenament, podríem dir. Seria que va marcar 2 gols al Túria. Sí. No, de fet, el Túria, el deia l'Àngel, és la 26-2, són 24 gols de diferència, hem anat repassant tota la competició, i hi havia equips que li havien ficat més de 20 gols al Túria, però el Túria n'havia marcat 6 gols, però no 2. És a dir, que la natació, que està a veure si dubto que hi hagi una punxada dels dos de dalt, però està en aquesta tercera posició. Recordem que és competició regular, no hi ha play-off, entre Sabadell i Barceloneta es jugaran en la Lliga. Plaça europea. Sí, sí, això segur, plaça europea. Després ja veurem si... Després si hi van. És una altra cosa. Això pel que fa a la divisió d'honor masculina, repassem també, si et sembla, divisió d'honor femenina, són aquests els resultats de la jornada. Concepción 5, Sabadell 22, Mataró 17, Universitat Pública de Navarra 7, Mediterrani 13, La Latina 3, Dos Hermanes 8, Sant Andreu 16, Saragossa 10, Moscardó 8 i Sant Feliu 9, Natació Terrassa 13. La gran notícia, que tot i ser novens amb 19 punts, el Terrassa ja ha assegurat matemàticament la permanència, perquè li treu 15 punts al penúltim, que és el Concepción. Objectiu assolit. Sí, sí. I a part del Sabadell amb 51, Mataró amb 48, más de lo mismo. És a dir, entre tots dos es jugaran el títol. I la propera setmana podria pujar una posició. Sí, però ja dic, l'objectiu ara és intentar motivar les jugadores en aquests 5 partits que queden, perquè... Aquesta és una motivació de dir, bueno, mira, com juguem amb aquest rival que és directe, a veure si podem quedar 8 anys. Millorar la classificació respecte a la temporada passada. Almenys la posició, l'objectiu ja està assolit, que tornava a ser aquesta temporada la permanència. Pot semblar fàcil, però no ho és gens. És un equip que tot just està complint la seva segona temporada a la màxima categoria, per tant, no és un objectiu fàcil, l'ha aconseguit per segon any consecutiu, és tot un èxit, a partir d'aquí, doncs, mica en mica anar creixent. I per acabar, parlem d'hoquei herba, primer comencem parlant de seleccions. Sí, perquè aquest dissabte ha finalitzat la concentració de la selecció espanyola femenina d'hoquei, recordem, previ a aquest preolímpic de Bèlgica, que serà del 17 al 25 de març. Dissabte va tancar aquesta concentració combinat de Salva Indurain amb un empat a 1 contra la selecció de Gran Bretanya, una de les potències europees d'aquest esport. I al acabar el partit, Salva Indurain donava la llista de 18 jugadores que se'n van a Bèlgica. De les 18 hi van 7 terrassenques, concretament Georgina Oliva, Carlota Petxamé i Berta Bonastre de l'Atlètic, Maria Tos i Glòria Comerma de la Gara, Sílvia Muñoz del Terrassa i Marta Prat del Polo. Queda fora Raquel Huertas. M'ha sorprès, eh? La sorpresa, no? La gran sorpresa. Sí, ha entrat Tos, Maria Tos, i s'ha quedat fora la davantera del... Però bueno, el seleccionador és el que millor coneix les seves jugadores, però a mi... Serà un canvi de cicle, això? Home, jo crec que a Raquel Huertas encara li queda molta corda. És una jugadora amb molt de caràcter, que sempre va bé tenir aquestes jugadores. Però, bueno, Salva Indurain... Salva Indurain sempre diu que a ell no li agrada aquest tipus. Quan ha de descartar jugadores, que ho passa molt malament. Home, de totes maneres... Andrea Puig ha sigut l'altra jugadora descartada. Sí, de totes maneres, ja ho va dir l'altre dia també als micròfons de la ràdio, que no descarta aquestes dues jugadores perquè d'aquí a aquests 15 dies poden passar moltes coses. I després hi ha els Jocs Olímpics, si aconsegueixen la plaça... Evidentment, evidentment. Per Londres. I pel que fa al campionat de Catalunya també d'hoquei herba, en aquest cas també categoria femenina, es van jugar alguns partits. Sí, veiem imatges d'aquests partits que es van jugar diumenge, concretament el derbi entre l'Atlètic i la Gara a Can Sales, amb victòria del conjunt de Patricio Quinan per 0-4. Amb aquesta victòria es col·loca per davant en la classificació, líder amb 3 punts, i treu aquest primer lloc a l'Atlètic, que fins ara ocupava. Clara victòria del conjunt ratllat, que ja dic, amb 4 gols de Laura Acosta, que va ser la gran protagonista d'aquest partit. I pel que fa al Club Deportiu Terrassa, va guanyar 3-0
al Castelldefels. En categoria masculina, el Polo va guanyar 3-0 la Gara i la final de la competició masculina del Campionat de Catalunya aquest diumenge a Can Sales a partir de 12:15, també a través dels micròfons de la Nou 5.2 Ràdio. Atlètic, Polo, els mateixos finalistes de l'any passat. Anem a veure aquest primer títol d'herba de la temporada, qui se l'emporta. Qui se l'emporta, el que queda clar és que quedarà, es quedarà a casa. Dit això, gràcies per la seva atenció, gràcies Àngel, Joan, fins la propera setmana. Nosaltres ho deixem aquí, que vagi bé, bona setmana.